us deia, jo vinc molt a escoltar-vos i a que em digueu des del vostre punt de vista, des de la vostra vinculació a una entitat o a un espai de reflexió o a un espai de mobilització, com veieu les principals problemàtiques, qüestions vinculades a l'habitatge avui a la ciutat i sobretot, si és possible també, quins són els elements que hauríem de posar sobre la taula com a propostes tot lo agosarades, audaces, radicals que vulgueu per fer tots aquells canvis necessaris per garantir el dret de tothom a un habitatge digne a Barcelona. Dret pel que treballem però que avui no està encara plenament garantit. No sé si reconegut, però en tot cas no garantit, perquè sí que ens queda una trajectòria important a fer perquè això sigui així. Que els ajuntaments, i en concret l'Ajuntament de Barcelona, ha de ser un agent fonamental a l'hora d'impulsar polítiques públiques d'habitatge. I que per tant no ha d'amagar el cap sota l'ala i que de la mà d'altres agents ha de ser un dels grans pals de paller de les polítiques d'habitatge a la ciutat. Això probablement ho hem defensat en moments en el que no era compartit per cap altra força política. En algun altre moment, quan semblava allò que el mercat de l'habitatge i el mercat immobiliari eren una vareta màgica que permetia que tothom pogués tenir accés a l'habitatge, nosaltres sempre havíem defensat la necessitat de polítiques públiques potents d'habitatge i de polítiques locals d'habitatge. Ara sembla que d'alguna manera tothom defensa la necessitat de que hi hagi polítiques d'habitatge i és en aquest moment en el que nosaltres diem doncs ara hem de fer un altre pas endavant amb les polítiques d'habitatge. I creiem que la llei pel dret a l'habitatge i que el nou pla d'habitatge de l'Ajuntament 2008-2016, oi? Són dos instruments bons, és a dir, dos instruments que ens permeten fer passes endavant. Però no deixen de ser instruments, per tant s'han de concretar en iniciatives, en programes, en experiències concretes. I en el camí de la seva concreció, per nosaltres hi ha un concepte que és fonamental, i és tota la dimensió del que és construir una veritable política d'inclusió residencial a la ciutat. És a dir, allò que connecta, que vincula la política d'habitatge amb la lluita contra l'exclusió social. Allò que vincula aquests dos sectors d'actuació. I per tant, com a través de determinats instruments d'actuació aconseguim que aquelles persones i aquelles famílies més vulnerables que sempre estaran excloses dels mecanismes del mercat, podem garantir no només el seu accés, sinó les seves condicions d'habitabilitat i la seguretat en el manteniment del seu habitatge. És un gran repte. Hem començat a actuar en aquest sentit i crec que estem posant les bases del que poden ser instruments que s'han d'anar enfortint. Quan hem extès en el conjunt de la ciutat la mesa d'emergències, quan estem construint el fons públic de lloguer social vinculat a aquestes persones més vulnerables que queden fora dels llindars de renda mínims per accedir a un habitatge ordinari de protecció oficial, quan estem tirant endavant la xarxa d'habitatges per a inclusió social, quan ens estem plantejant que l'habitatge dotacional no només ha de ser per gent gran i jove, sinó que ha de ser per persones i famílies vulnerables, quan hem abandonat la venda de sòl públic i estem només fent lloguer o dret de superfície, quan volem posar en marxa les àrees de tanteig i retracte, és a dir, tot aquest conjunt de mecanismes ens sembla que situen a la política d'habitatge en un pas endavant, en una dimensió diferent, més social, més potent, més vinculada a la vulnerabilitat i el risc del que han estat aquests últims anys. I encara ens quedaria aquell sector, diguem-ne, més vinculat a l'exclusió severa, que és també com anem garantint el dret a la recuperació de l'autonomia personal i de l'habitatge de les persones sense llar que avui hi ha a la ciutat de Barcelona. Una miqueta de tot això és el que avui m'agradaria poder compartir amb vosaltres, algunes idees. I finalment dir-vos que, com sabeu, tot això ens agrada fer-ho i volem aprofundir-ho més des de la participació i des del diàleg, és a dir, l'aposta pel Consell de l'Habitatge Social, l'aposta pel Consorci, és a dir, perquè hi hagi marcs interinstitucionals i marcs de diàleg i de concertació entre l'Ajuntament i aquelles entitats, moviments socials, etc., que esteu vinculats en el terreny de l'habitatge, és una línia clarament a tirar endavant.